Uh, hola, moltes gràcies per estar a la roda de premsa d'Iniciativa per Catalunya Verge, Esquerra Unida i Alternativa, la del grup parlamentari. Us volíem uh, valorar tres qüestions. La primera és que uh, en el ple de demà, tot i que no està en l'ordre del dia publicat, però sí que hi ha un acord de la Junta de Portaveus que ha donat que no hi ha el debat sobre pressupostos i llei d'acompanyament, després m'hi referiré, però donat que aquests debats ja no es produiran demà en el ple, sí que hi havia un acord de la Junta de Portaveus de poder introduir un debat sobre una proposició de llei que es va acordar que fos la proposta del nostre grup parlamentari. Iniciativa i Esquerra Unida portem, per tant, demà en el ple el debat d'una llei per garantir l'alimentació bàsica a la infància en els centres escolars, una llei, a més a més, per garantir les condicions laborals dels qui fan aquestes tasques en els menjadors, dels monitors i monitores de menjadors escolars, una llei que té com a tercer objectiu, a més a més, el de considerar aquest espai de menjador com un espai educatiu i en quart i darrer lloc una llei que, a més a més, aborda les qüestions alimentàries específiques que es donen a la majoria dels menjadors escolars avui en dia, és a dir, que parla de la necessitat de garantir i introduir aliments ecològics, però també de tenir en compte la situació de necessitats alimentàries com la celiaquia o diferents tipus d'al·lèrgies. Per tant, una llei per garantir, com deia, l'alimentació, en els nostres centres educatius i que aquest sigui un espai educatiu. Ens sembla que és una llei molt oportuna quan el que estem veient per part del Departament d'Educació és que entre d'altres mesures el que s'està eh, propiciant eh, via la reducció de jornades, via la compactació d'horaris, especialment en l'ensenyament secundari i en mesures deia com aquestes és anar eliminant la garantia d'un menjador escolar, la garantia d'un menjador en els centres educatius. Això combinat en un moment en el que eh, la situació que viuen moltes famílies els impedeix garantir amb els seus propis recursos no només una alimentació, sinó que aquesta sigui equilibrada. <coughs> i nutricionalment adequada pels seus infants, ens sembla que al final en el qui acaba repercutint és en els nois i les noies, en els nens i les nenes que no reben per tant, una alimentació adequada fer una llei, per tant, elevar-ho a rang de llei i que, per tant, la llei educativa de Catalunya reculli la garantia de que els nens rebran aquests tres àpats i que, per tant, hi haurà garantia de que podran eh, no, de tenir una garantia alimentària, ens sembla que és un dels millors instruments que, a data d'avui, podem aprovar en el Parlament per tal de lluitar contra la pobresa infantil, la desigualtat i, sobretot, per garantir que els nostres centres educatius tenen aquest espai educatiu, que és el menjador, però a més a més ho fan en condicions i a més a més garantint l'alimentació de la infància. Aquest és el projecte de llei que debatrem demà. En aquests moments té una esmena a la totalitat del grup de Convergència i Unió. Aquí demanem uh, molt... Uh, de, de forma molt clara, que retiri aquesta esmena a la totalitat, que permeti que la llei es debati, que permeti que puguem debatre una llei que és una mesura per garantir que els centres educatius poden realment fer efectiu el dret a l'alimentació als nostres infants, perquè avui això, ni amb els programes de beques ni amb els recursos que s'hi aboquen, insuficients, però de la manera que s'hi aboquen, està garantit de cap de les maneres. Uh, a més a més d'aquesta qüestió, demà en el ple també es debat una moció sobre transparència que és del grup d'Esquerra Republicana. El nostre grup parlamentari farà una esmena uh, fent un recordatori i és que vostès recordaran perfectament que fa 15 dies en el darrer ple a instàncies d'una moció precisament d'Iniciativa Esquerra Unida vam aprovar que el govern en 15 dies ens fes públic el conveni entre el govern de la Generalitat i CaixaBank en relació amb a l'adquisició o l'opció de compra dels terrenys de Barcelona World. Aquest conveni encara no l'hem vist. En fa 13 de dies. I aprofitant que demà hi ha un ple, volem tornar a insistir en que l'informe se'ns ha de fer efectiu i se'ns ha d'entregar de forma immediata no només perquè hi ha una moció del Parlament, sinó perquè, a més a més, és a dir, el ple del Parlament així ho va aprovar, sinó perquè, a més a més, el nostre grup parlamentari ja fa mesos ho va demanar com una sol·licitud d'informació al govern i, de moment, aquest conveni encara no l'hem vist. Demà es parla de transparència en el Parlament i volem no, allò que es diu en castellà, per a mostrar un botó. Ens agradaria que allò que el Parlament ja ha exigit al govern i és veure aquest informe es fes efectiu clarament a eh, de forma immediata. I finalment, com deia, fent menció a la informació no? I, a la... i al fet que avui el Partit Popular ha sol·licitat un dictamen al Consell de Garanties Estatutàries sobre la llei de pressupostos i la llei d'acompanyament. Tot plegat ens sembla una situació, un pèl eh, inexplicable, perquè d'una banda tenim uns pressupostos i una llei d'acompanyament que són en bona mesura ficticis i inconcrets, especialment ficticis i inconcrets aquests pressupostos en els ingressos, continuen fiant 2.400 milions d'euros perquè aquest pressupost quadri el no se sap què, perquè en tenen una versió per quan ens ho expliquen en el Parlament, que és la reclamació als deutes de l'Estat, i en tenen una segona versió per quan van a l'Estat a negociar, que és a base de privatitzacions i externalitzacions, per tant, pressupostos ficticis i inconcrets, pressupostos insuficients per combatre la situació d'emergència social i el pla de rescat social que necessita el país, que necessita la gent del país a data d'avui, són totalment insuficients per això, malgrat les darreres aportacions que s'hi han fet i a més a més uns pressupostos irrellevants des del punt de vista de l'avenç en clau nacional, de l'avenç en el dret a decidir o de l'avenç a la transició nacional, deixem-ho dir així. I malgrat això tenim un Partit Popular que davant d'aquests pressupostos que entenem que hi pot tenir una oposició política o social, nosaltres la tenim, l'oposició política o social, però el que em fa és una qüestió jurídica, demanant-ne un informe al Consell de Garanties Estatutàries. Uh, I a més a més al voltant d'un tema com les estructures d'estat, que en la modesta opinió del nostre grup parlamentari, el problema al voltant de les estructures d'estat no és tant allò que no s'està creant, que és evident, no?, que ara han agafat les presses la gent de Convergència i Esquerra Republicana per acabar aprovant tot allò que durant els darrers dos anys o els darrers quatre anys sembla que no hi ha hagut pressa, però que ens amuna especialment de les estructures d'estat és totes aquelles que s'estan desmuntant i venent. I no hi, ha una oposi... no hi ha manera de fer oposició jurídica, sinó política i social. Què passa amb la gestió de l'aigua? Què passa amb el sistema sanitari universal, que és una estructura d'estat fonamental per la cohesió social del país i que està desmuntant-se? Què passa amb els propis menjadors escolars o la garantia dels infants de tenir un àpat assegurat a l'escola? Què passa amb la dependència? Què passa amb la renda garantida de ciutadania, que és un instrument contra la pobresa, estructura d'estat imprescindible per garantir, eh, no, per combatre la desigualtat, que és el major, la major herència d'aquesta crisi, que és una societat més desigual? i que en lloc de passar a ser un dels projectes urgents d'aquest Parlament està passant a la cua, i estan passant per davant altres projectes com no? la llei del voluntariat, la llei del SOC o la pròpia llei electoral. Tots importants, però urgentíssim el de la, llei, la, la renda garantida de ciutadania. Per tant, el que ens amoïna sobre el debat del que és o no estructures d'estat i de si s'impulsen o no, és totes les que el govern de Convergència i Esquerra s'ha venut pel camí, totes les que ja hem perdut. Totes les que s'han privatitzat, totes les que s'han externalitzat, totes les de, de les quals ja no tenim el control perquè s'ha uh, no? tret de fora del propi control públic. Aquest és el debat uh, fonamental no? sobre el que és o no estructura d'estat i sobre si tenim sobirania o no, sobre les nostres pròpies polítiques o les nostres pròpies decisions.